absolutament imprescindible que el poble recordi als polítics en aquests moments de vibració nacional que no és possible construir un país sense drets socials, que no és possible continuar fracturant la societat. I per això és absolutament imprescindible que continuem amb la lluita. Aquesta tarda, tots aquells i aquelles que poguésseu, baixeu a Lleida. Necessitem omplir els carrers, perquè si no aquesta gent no se n'assabenta. Aquesta gent no està construint un país amb drets socials. Vol un país en el que es desnonen cada dia, aquí a Lleida, 8 llars diàries de persones que no poden pagar perquè no els hi donen feina amb les seves polítiques. De persones... Companys i companyes de Targa i comarques, gràcies per estar aquí. Em sumo a les paraules del Jaume totalment el que he dit. Mireu, un company deia a la manifestació, el pueblo unido jamás será vencido. Jo em pregunto, quedaran pobles amb el que està passant? Quedaran pobles quan les famílies han de marxar, perquè fins els mestres, els metges i els serveis del benestar els hi han tret la feina. Aquestes persones que no poden pagar les cases han d'immigrar allà on puguin. Quedarà pobles per unir-nos